fa 19 anys que vam tancar el Teatre Malik, que era de la companyia La Fanfarra, o sigui, el Toni Rumbau, Mariona Masgrau i jo, i els tres socis del Malik ens vam cadascú tirar pel seu compte i jo vaig comprar el que era aquest local que aleshores era el nostre taller, el taller de la companyia on fèiem les marionetes. Era petit, més petit que el Malik encara, però que per tota Europa jo ja havia conegut molts teatres d'aquesta mida. Per mi és ideal tenir un teatre per 50 persones. No va tan bé per les companyies, que és una mica estret, vull dir, limitem les companyies que poden venir a actuar per l'amplada. Però bueno, i això ja fa aviat farà 16 anys. Clar, al tenir un teatre tan petit, el taller el tinc al Putxet, tinc una sala d'assaig que més o menys té les mides de l'escenari de la Puntual i totes les eines i els materials per poder construir els espectacles. I allà és on jo em passo la majoria del temps, és allà. Aquí vinc per fer funcions. Quina manera de volar! M'acabo d'enamorar. Rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, no vols pas casar-te amb mi? L'espectacle que fem és Greta, la rateta que escombrava l'escaleta, i evidentment és el conte que tots coneixem, però està versionat, perquè aquesta rateta treballa a un teatre i quan ella es troba al dineret, ella que és acròbata, que és artista, el que vol no és comprar-se un llaç rosa per lligar, sinó que el que vol fer és muntar un espectacle, no? Invertir aquest dineret. Llavors, tota l'arribada dels animals és un càsting, ella està fent un càsting per trobar el seu company d'escena i poder muntar un espectacle. Tu sí que és graciosa, guapa, amb aquests bigotis. Cyril, comporta't i canta-li la cançó. Quina cançó era? El Sol Solet. Vinga, Cyril. Sol Solet, vine a veure, Sol Solet, vine a veure i tira't un pet. Cyril, sisplau. Cada espectacle investiguen amb tècniques diferents. Aquest, concretament, el de la Greta, es diu Barcelona Puppet i són uns titelles que tenen com el mànec aquí darrere amb un gatell per moure, que és el que mou el cap i també controla com tots aquests moviments i les manetes es controlen com des d'aquí. I el Joan Petit? En Joan Petit fa caca, en Joan Petit fa caca. Cyril, prou o et tancaré la maleta. Fem unes 240 funcions a l'any, divendres, dissabtes i diumenges, més funcions al juliol i al setembre, que hi ha vacances, i repartim la programació entre el nostre repertori, que li anem omplint, ampliant cada any, cada 2 anys tenim espectacle nou, i després companyies locals, de tota la vida, amics, companyies, sobretot companyies que vulguin venir a treballar aquí, és l'únic teatre de Titelles, i que hi càpiguen a l'escenari amb els seus espectacles locals, de tot Catalunya, de tot l'Estat, i comptem molt també amb companyies estrangeres que quan estan de gira per Espanya doncs els interessa. A tothom li interessa actuar a Barcelona. Pirueta, pirueta, tira buixó, tira buixó. Jo crec que la màgia de la Puntual és que sigui petita, precisament perquè per nosaltres que estem com a l'escenari, notar el públic a prop és fantàstic i crec que pel públic veient Titelles, que és com algo tan precís, tan petit, també és com bonic poder-ho veure de prop i es crea sempre un ambient molt bonic, la veritat. Salt mortal! Uf, ostres, quin cop! Bé, ja et trucaré o us trucaré o el que sigui, vaja. Per mi, algo meravellós que tenen els Titelles és que jo com a actriu, si he d'aprendre a fer un salt mortal a sobre l'escenari, és com dificilíssim, no? Em passaria com molts anys. En canvi, un Titella també t'ho has de treballar, no? Perquè sigui creïble, però és com que ho poden fer tot és possible amb els Titelles. Pots viatjar, pots fer-los moure, és com una manera com fàcil com d'arribar a tot arreu, que per mi és com la màgia d'aquest món, que amb uns objectes potser tan petits o en un lloc tan reduït puguis fer com coses tan meravelloses. I clar, hi ha un atractiu, que és el misteri, per mi que no vull descobrir el secret, no? Però l'engany aquest del públic amb uns objectes, unes criatures
que arribes a creure't que estan representant i que estan fent teatre. De fet, fan teatre, ja sigui comèdia, poden fer tragèdia, per adults, per nens, per tots els públics, que és el que ens dediquem nosaltres, és a tots els públics. I és així com la rateta Greta, amb el seu gran capital, va buscar el més gran artista entre tot el regne animal.